Us volem presentar un projecte que vam fer, que va començar des de finals del 2010 i que considerem que és un exemple de bones pràctiques per la resta d'hospitals. Això va començar amb un grup de treball multidisciplinar que s'ha integrat per l'empresa que porta el catering a l'hospital, que és l'empresa Catering Arcasa, per nutricionistes de l'hospital, per la direcció d'infermeria i la unitat d'hoteleria. Aquests integrants ens reunim cada setmana per analitzar les dietes que no es consumeixen. Ens vam adonar que hi havia diverses casuístiques per les que no es consumien les dietes. Una és perquè al pacient podria no agradar-li la dieta que fem, per tant això ho solucionàvem fent una tria, que tot aquell pacient que pogués triar triés del menú diverses opcions. Una altra seria perquè des de cuina ens podem equivocar en servir la dieta i això sortiria per una reclamació i una no conformitat amb tot el tractament que cal del sistema de gestió de qualitat. També ens podia passar que dalt, a infermeria, el personal d'infermeria no tingués la formació suficient com per poder fer la pauta correcta i això havíem de solucionar-ho amb més formació. I per últim, per un tema de circuits, perquè el pacient ha marxat d'alta i per tant doncs ja no calia la dieta, perquè té una prova, una intervenció quirúrgica o qualsevol altra prova amb la que ha de ser en dejú i perquè es fa un trasllat d'unitat a unitat, de planta a planta. Aquesta última casuística, que era la que més ens preocupava perquè era la que generava més volum de dieta sense consumir, la vam solucionar en bona part amb la integració de dos programes, el de la producció de dieta i el programa que fan servir per les cures d'infermeria a les plantes. Aquesta integració ens ha permès reduir 300 dietes al mes i per tant hem deixat de malbaratar 300 dietes al mes de manera directa. Crec que és obvi que hem millorat amb aquest projecte perquè hem reduït amb més del 50% del que estàvem generant de residus.